Avui a la llibreria Aldarull presentem el llibre del Johnny Depp que ha escrit sobre els grups autònoms. La llibreria Aldarull som una llibreria anarquista, llibertària, antiautoritària, principalment, tot i que també tenim altres llibres de sociologia en general, economia, bueno, tot una mica sobre pensament crític. Bé, doncs he fet un llibre que és, pretén ser una primera aproximació a la història dels grups autònoms llibertaris armats que van actuar durant els finals del franquisme i el que es va anomenar transició. Més o menys el llibre va des de 1973 fins a 1984. Avui estic aquí a l'Aldarull perquè presento el llibre. Hem organitzat una presentació aquí al barri de Gràcia i avui especialment pel fet de que en aquest barri jo vaig conèixer el Joan Conesa, que va ser un company membre dels grups autònoms llibertaris armats que va morir al març de 1996 a l'ocupat Cine Princesa. Doncs avui especialment li volem dedicar aquesta presentació del llibre i la xerrada posterior amb ell. Els grups autònoms van ser uns grups heterodoxes, molt desestructurats, que es formaven i es difonien en la població, que pretenien donar suport en principi a les lluites obreres i posteriorment, a mesura que s'acabava la dictadura i que començava aquest nou règim democràtic, monàrquic i capitalista, doncs, a més de donar suport a les lluites obreres, també van intentar donar suport a les lluites dels presos, a altres lluites veïnals i socials, mitjançant la utilització de l'agitació armada com a mitjà prioritari i sempre també enfocat a la propaganda. El llibre és el primer llibre que tracta d'aquest tema, que pretén ser, com he dit, una aproximació a la història d'aquests grups autònoms armats. Hi ha llibres sobre el Mil, per això sobre el Mil no entro especialment en aquest llibre, tot i que parlo del Mil. També hi ha llibres sobre comandos autònoms anticapitalistes i per la mateixa raó parlo de passada sobre aquests grups, però no entro en detall. Hi ha un altre llibre que es diu Por la memòria anticapitalista, que es va publicar arrel d'una jornada sobre l'autonomia obrera i armada que va haver-hi a València, però sobre els grups autònoms llibertaris armats de Madrid, de Catalunya, entrant més en detall en els grups de València i del País Basc com aquest, i de tot el que va significar aquella generació de joves lluitadors, doncs no hi ha cap llibre i penso que no és casualitat. D'una banda, els llibres del Maquis sobre el Maquis es van publicar un cop mort el dictador contra el qual van lluitar. Aquests joves, aquests membres dels grups autònoms van lluitar ni més ni menys que contra el mateix sistema que tenim avui en dia. Surten de la presó o un cop retornen de l'exili, com viuen ells el tornar a aquesta realitat social que no deixa de ser igual d'opressiva.